Per a poder treure endavant el govern de José María Aznar, el Partit Popular necessitava el recolzament de Convergència, partit de Jordi Pujol. Per aconseguir este recolzament, negociaren que si ajudaven al PP, este tindria que pactar en ells la creació d'una acadèmia que aconseguira una unitat lingüística entre valencià i català. Avui en dia la coneguem com a Acadèmia Valenciana de la Llengua. De quina llengua? Com era d'esperar, esta institució sense fonaments ha sigut utilitzada per a deslegitimar nostra llengua, nostra cultura i aprofitar-se de nosaltres els valencians, introduint en les escoles un idioma que no és el nostre i traicionant nostres arrels. Tot això, per supost, financiat per nostres impostos i nostres diners. Per això, perquè ja estem farts de que mos lleven lo que és nostre, perquè estem farts de la hipocresia d'aquells que han sigut els culpables de la creació d'esta acadèmia que mos ha llevat la identitat, el 22 de febrer Xermàs Vingao a la convocatòria del Grup d'Acció Valencianista, en la que una volta més cridarem i lluitarem per la nostra llengua valenciana. A les 12, front a la Conselleria de Presidència, perquè no necessitem una Acadèmia Valenciana de la Llengua, sinó una Acadèmia de la Llengua Valenciana. Som i serem.